terme ens volem referir a les darreres notícies d'aquest col·laborat anomenat Estatut de Catalunya. Hem vist les afirmacions del president de govern en clau socialista demanant que s'acati la sentència per part del Partit Socialista de Catalunya, del PSC. Més que entrar a valorar una qüestió com aquesta, ho veiem amb un exercici no només d'absoluta normalitat, sinó de que després de molt de temps des de Ciutadans demanant pronunciaments clars al govern, doncs home, és curiós que hagi de sortir la senyora Serna i que no surti el senyor Montilla amb una declaració ferma a dir amb el tema que de la sentència constitucional. El que hauríem de fer tots plegats des de fa molt de temps, no ara, és no parlar-ne tant i això sí, exigir celeritat a la justícia. Tenim a Catalunya amb el discurs socialista, no és que hi hagi un doble discurs, és que són dos discursos diferents. El PSOE no existeix a Catalunya ni al PP, són en aquest cas el PSC. És un altre partit amb un discurs cada vegada més derivat cap a les posicions dels seus socis de govern i del nacionalisme. Farem una pregunta al president, al conseller Maragall, precisament per aquest litigi, per aquesta conciliació que planteja el PSOE amb el PSC. Ens sembla inèdit que dos suposats parts de la mateixa llista electoral, el PSOE-PSC, doncs tinguin un litigi en termes constitucionals respecte a la llei. Em sembla molt greu perquè des de fa dos anys Ciutadans els ha estat dient al govern de la Generalitat que aquesta llei era inconstitucional, que no es podia legislar en contra de la Constitució, que no es podia fer una llei que intentés excloure amb prohibicions una de les llengües oficials, i esperem que novament, i per última vegada, esperem que el Parlament de Catalunya entengui, sobretot els partits que donen suport al govern, que no es pot legislar d'esquenes al marc jurídic en el que vivim, perquè si no, contínuament anirem aprovant lleis que seran considerades. Per una altra banda, hem de parlar també de posicionaments en el ple de demà. Com saben, hi ha el debat a la totalitat de pressupostos i també la llei d'acompanyament. En el debat de pressupostos, doncs, durant el dia de demà, lògicament, les intervencions ens posicionarem presentant l'esmena a la totalitat dels pressupostos. Un incís respecte a un punt concret que està sobre la taula i que volem deixar clara la posició de Ciutadans, que és l'impost de successions. Si vostès recorden el primer debat de política, no, el primer debat de pressupostos i també el de política general d'aquesta legislatura, alguns grups ja vam plantejar la necessitat de fer una modificació que no... En aquest cas, nosaltres no volem que es suprimeixi absolutament l'impost, sinó que es faci una modificació substancial per les classes mitjanes i per les persones. També hem de parlar d'una de les ponències, per fi, que es posa en marxa aquesta setmana, la ponència de la llei electoral. Des de Ciutadans hem estat, si em permeten, molt pesats des del primer dia amb aquest tema. Vam plantejar i hem plantejat en numeroses ocasions la necessitat de fer aquesta llei electoral en aquesta legislatura. Va ser un dels primers, quasi bé, pronunciaments polítics que vam tenir al faristol. Aquesta ponència no pot ser una eina per amagar les vergonyes de ningú. És a dir, aquesta ponència va en sèrio. I nosaltres ens ho prenem seriosament. I farem esmenes valentes, que realment vagin a canviar el sistema partitocràtic que tenim per un sistema més obert i més modern i més democràtic.